Bola de Drac i GT. Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor. Dóna'm la mà. Quan et vaig conèixer, vaig recordar imatges que guardava dins el cor des que era petit. Vols ballar amb mi en aquest difícil camí de llum i ombra, encara m'estimes. Vols que continuem el viatge junts? A vegades vull mirar enrere, a vegades vull mirar cap a una altra banda, però lluitaré amb amor, coratge i orgull. Sempre em sento atret